i benvinguts als còmics del Senyor Dolent. Avui us parlaré d'un moment en el que els dibuixants, els autors de còmics, sobretot eren com estrelles de rock, i per això porto una samarreta de les estrelles de rock. Fa un temps vaig començar a sentir que feia uns 30 anys, any amunt, any avall, del naixement d'Image Comics. I em vaig donar compte que estem ara a la mateixa distància del naixement d'Image que ho estàvem quan va néixer Image del naixement de Marvel. Em va fer gràcia la coincidència, ja us dic, any amunt, any avall, i, ostres, podria parlar del que va significar Image i del que va ser. Estem parlant de còmic americà, l'editorial Image. L'editorial Image va sortir el 1992, es va fundar aleshores. Què passava? Els autors de còmics, dibuixants, sobretot, eren estrelles de rock i cobraven molta pasta. Per lo que és el còmic als Estats Units, això és molta pasta. Però consideraven que no cobraven suficient, perquè treballaven per Spider-Man, la Patrulla X, etc., per altres personatges, i cobraven molt per fer els seus còmics, però quedaven fora de tot el merchandise. És a dir, samarretes, clauers, videojocs, pòsters, cromos, adaptacions, etc. Tot això ells no cobraven res, o cobraven molt poc en el cas que la il·lustració del cromo o del pòster fos la seva. Però no eren els propietaris i, per tant, quedaven fora de gran part dels beneficis en un moment en què els beneficis per productes derivats dels còmics eren moltíssims i gairebé superaven l'original. I aleshores vam dir com ho podem fer per arreglar això. Evidentment, Marvel no pensava canviar la seva política, venien tots de la Marvel, i van decidir fundar la seva pròpia editorial. En 1992, 7 dibuixants van deixar la Marvel i van fundar la seva editorial. Els dibuixants eren Todd McFarlane, Eric Larsen, Rob Liefeld, Jim Lee, Whilce Portacio, Jim Valentino i me'n deixo un, i Marc Silvestri. Els 7 magnífics van fundar l'editorial Image en 1992 i van deixar els personatges de X-Men, X-Force, Spider-Man, etc. Van al·legar motius perquè, clar, s'havia de dir algunes coses amb els fans, que són gent molt poc racional, van al·legar temes de llibertat creativa, que ara podrien fer el que voldrien, que no tindrien limitacions editorials, etc. Però, clar, van deixar de fer còmics de superherois a Marvel per fer còmics de superherois a Image. La llibertat creativa no era el tema. El tema era la pasta. Ja estem parlant de moltíssima pasta. Aquests dibuixants feien molta pasta i en van a fer molta més. D'acord. Van fundar la seva editorial, van fer-li la guerra a Marvel i a DC, fonamentalment a Marvel, i van anar a fer el mateix que feia Marvel. No eren els primers autors que s'autoeditaven i que sortien del circuit comercial de les tres grans, si posem Dark Horse, però sí que eren els primers que anaven a fer exactament el mateix, sense dissimular gaire. Bé, van fundar el 92 i la cosa va funcionar. I va funcionar bastant bé. Van crear els seus personatges, els van fer una propaganda i van treure els còmics. Per exemple, van treure aquest, Spawn, el primer número de McFarlane, va vendre més d'1 milió d'exemplars. Això, per un còmic que no sortia de Marvel, era una bestiesa als Estats Units. Savage Dragon, d'Eric Larsen, també unes tirades demencials, i els autors podien estar guanyant al voltant de, entremig, $1 milió per número, que és una pasta molt bèstia, i és més del que guanyaven a Marvel, i evidentment eren propietaris dels personatges i tenien el control de tot el que es feia derivat d'aquests personatges. I quan dic tenien el control, vol dir que cobraven pasta de tot. Aquest era la mare dels ous i això és el que van anar a fer. Van fer més sèries, Jim Lee va fer Wildcats, Cyberforce va fer Silvestri, Portacio, etc. Van anar fent els seus personatges. Sí que al principi Image tenia com una idea de fer un sol univers, el mateix que havia fet Marvel en els seus inicis, que apareixien personatges, referències, petits cameos i tal. Aquesta idea la van anar deixant de banda molt ràpid i el que van fer els dibuixants va ser cadascú fundar el seu estudi dintre d'Image i anar una mica pel seu compte. L'estudi de McFarlane era Todd McFarlane Productions, no s'hi va matar gaire, el de Jim Lee era Wildstorm, Marc Silvestri va crear Topco
Jim Valentino, Shadowline, Rob Liefeld, Stream Studios i Eric Larsen, Highbrow Entertainment. I cadascú va anar una mica creant el seu mini-univers dintre d'Image, amb personatges, etc. Els dibuixants argumentaven que si podien fer molta pasta per Marvel, la podrien fer fent els seus propis personatges. El problema és que els personatges de Marvel tenien una història, tenien molta gent que hi havia treballat durant molts anys i tenien uns fans. I això, amb els d'Image, doncs no, ho havien de crear. I alguns personatges sí que tenien un cert interès, d'altres no tant, hi havia còmics que eren bons, d'altres que, cert, tampoc era per matar-se, però en fi. Era una aventura, era una cosa diferent, era una cosa nova i eren dibuixants estrelles de rock. Per tant, la gent els va seguir bastant massivament. Els còmics eren més cars del que eren els de Marvel, estaven publicats en paper cuixé i no en el paper bastant birriós en el que es publicaven els còmics normalment, i no tenien ni un sol anunci intercalat, cosa que en els còmics acostumaven a posar-ho. Ells no, ells van fer que la història de les 22 pàgines fossin contínues sense cap cosa entremig, i a més tenien el millor color del mercat. Si teniu oportunitat de veure alguns còmics d'aquella època, el color és sensacional. Van gastar la pasta en això, van posar un colorista molt bo, un sistema de colors per ordinador. Evidentment, per això venia una mica el paper cuixé, perquè aquest color d'ordinadors en paper normal és inaplicable. Molt bé. 1992 es va fundar i aquí, a casa nostra, el 1994, els drets d'Image els va agafar Planeta. Planeta era la casa mare de Comics Forum i Comics Forum estava publicant Marvel. Per no crear un efecte estrany que la mateixa marca publiqués les dues editorials rivals, van crear una altra marca. Van crear la marca World Comics i amb aquesta marca van publicar tot el que serien còmics d'Image, una cosa de DC també, i Forum ho van deixar com a marca Marvel. En aquell moment, Planeta Forum tenia els drets de Marvel, que faltava perquè els drets passessin a Panini. I al Saló del Còmic del 1994 van llançar els còmics al mercat, els còmics de Spawn, el número 1, i Youngblood, de Rob Liefeld, el número 1. Rob Liefeld, al cap d'un temps, va ser fet fora d'Image, va tornar, etc. Era un senyor una mica problemàtic i segurament el pitjor dibuixant de tots els 7. Molt bé. Amb el temps, allò hem dit que van evolucionant i van fent els seus estudis a part, van anar creant llicències, van anar venent productes, van anar contractant dibuixants i aquí es va produir una cosa molt divertida. Com que tenien que fer també d'executius, no tenien temps de fer totes les coses, els contractaven dibuixants. Com que els propietaris eren ells i no el dibuixant que havien contractat, doncs el dibuixant estava a sou, estava pagat. És a dir, li oferien amb els dibuixants el mateix tracte que ells havien rebutjat a Marvel. Marvel estava atenta i quan algun d'aquests dibuixants funcionava, li feien una contraoferta amb el dibuixant. Aleshores, Marvel estava robant dibuixants a l'empresa que havien format dibuixants que havien marxat de Marvel. Va ser entretingut, però al final la cosa va quedar més o menys. Tot això es va produir en un moment en què hi havia una bombolla del còmic bestial als Estats Units. I això ja en parlarem un altre dia, però té la seva importància perquè les ventes es van disparar, evidentment, abans de desplomar-se de manera molt, molt bèstia. El 1999, Jim Lee es va cansar una mica del tema i va vendre el Wildstorm Studios a DC. Van mantenir la independència, però va passar a formar part d'una de les dues grans. Què més van fer Marvel Image en aquests anys? Va donar cabuda a altres dibuixants. Sèries com Astro City, per exemple, es va publicar dintre de Wildstorm després, però a Image Comics. Es van publicar també tots els còmics de les sèries d'Alan Moore. Alan Moore va crear una cosa, que un dia en parlarem, que es deia America's Best Comics, ABC. Era un subsegell dintre de Wildstorm on ell creava els seus personatges i feia allà coses relativament marcianes que a les editorials principals no li haurien deixat fer perquè fregava el plagi en alguns casos, sense ser-ho, però era molt evident, però era un homenatge i era una manera de fer còmics una mica diferent al que estàvem acostumats. Strangers in Paradise, del que et vaig parlar, també es va publicar una temporada allà dintre, és a dir, van ser la casa on els artistes anaven a publicar amb els medis que oferia una editorial gran
però mantenint la propietat dels seus personatges i el control creatiu. En aquest cas, realment era un tema de control creatiu i no tant de pasta com era el seu, que no és criticable, però anaven on anaven per la pasta. Molt bé, a veure que no em descompti. Val. Amb el temps, què va quedar d'Image? Doncs a veure, Wildstorm va passar a DC i van seguir publicant còmics basats en Jim Lee, que és una mica la idea dels mutants, però en un nou univers. Spawn es va seguir publicant-se durant molts números. Realment ara ja no crec que van pel número 300 o així, si s'ha seguit publicant, perquè ens van anar traient llicències i noves col·leccions, etc. És una sèrie que algun dia tinc ganes de repetir, de llegir de forma una mica més continuada. Savage Dragon s'ha seguit publicant també, tot i les acusacions de que Savage Dragon, que es deia que al cap i a la fi no era res més que un Hulk amb aleta. Bé, era una mica més complicat que això, però una mica sí. I es van publicar coses molt, molt entretingudes i molt ben dibuixades, com per exemple Gen 13, que és la idea de còmic de nanos, és una mica la idea de los nuevos mutantes, una mica més traspassada als anys 90. Ha quedat com una editorial de superherois, tot i que els estudis van una mica per la seva banda i cadascun està fent una mica la seva guerra. Va canviar algunes coses en el mercat, no gaires, però les editorials sí que van veure's amenaçat el seu monopoli. Les editorials tenien control absolut sobre els dibuixants i els lligaven molt curt i podien condemnar algú a l'ostracisme i els experiments per sortir-ne del sistema no eren gaire reeixits habitualment. Sempre era una cosa que funcionava, sí, però era més minoritari i tal. En aquest cas es va veure que no, que allò podia funcionar, però era complicat. Els autors van veure que realment no és el mateix crear un personatge del no-res, i sí, tens tu tots els drets, que agafar un personatge amb 30 anys d'història, que té unes ventes, que té uns fans, que té una sèrie de coses al darrere. Vist en perspectiva, va significar això, va significar un punt a favor de la llibertat creativa dels autors, es va minar una mica el poder de les grans editorials, i hi ha còmics, francament, recomanables allà dintre, com en totes les editorials. Hi ha còmics que, bueno, no són gaire d'allò, n'hi ha d'altres que estan molt bé, que són molt interessants, i bé, va ser també un bany de realitat per a alguns autors que es pensaven que triomfarien molt, molt, molt a lo bèstia i van triomfar, però no a la mateixa escala. Ara, això sí, els drets se'ls quedaven ells, tots per ells, i així va anar. I van coincidir amb el tema de la bombolla, que va ser bastant important, però que d'això en parlaré ja un altre dia. Doncs, més o menys, diria que això és tot. Apa, fins a la propera. Salut i còmics!